notícies de darrera hora, Joan Maria. Bé, doncs he començat dient que podríem resumir o titular el confidencial d'avui amb Saúl, ara o mai. I és veritat, és ara o mai, perquè el jugador està en negociacions amb l'Atlètic de Madrid, el Barça avui ha fet una aproximació a l'entorn del jugador, s'ha enterat que l'Atlètic de Madrid està en negociacions per tornar-li a renovar. Estem parlant d'un cas bastant curiós perquè només fa 4 mesos ja li van renovar, van posar a 45 milions d'euros la clàusula, però el jugador vol més. Sap que és un jugador, en aquests moments probablement el jugador jove amb més projecció d'Europa. Mireu el que us dic, 21 anys, té 21 anys, és un jugador, ja veu veure el que és capaç de fer, però a més té una fortalesa física brutal, és un jugador de veritat que va per crac. 45 milions d'euros a aquesta edat no deixa de ser que encara accessible, sobretot pels alguns cracs. Perdona, amb aquests 45 milions d'euros l'Atlètic de Madrid veu trontollar, el jugador ha demanat un augment de sou i estan en aquestes. Per això dic que és ara o mai, perquè si no es fa ara i l'Atlètic de Madrid el renova, la cosa es posarà com a mínim en 100 milions d'euros. Per altra banda, no serà tan fàcil, perquè encara que el Barça té una opció de compra, un dret de tanteig que se'n diu, evidentment, el jugador anirà allà on vol perquè... Això, Joan Maria, ho va tancar el Barça en el traspàs de David Villa. En el traspàs de David Villa. Sí, d'ell i d'un jugador, un lateral dret que es diu Manquillo. Que era també un jugador amb una d'això espectacular, amb una trajectòria però s'ha quedat. En canvi, Saúl ha confirmat les expectatives. Amb aquest de tanteig es faria si hi ha negociacions, però si el senyor Saúl va amb els 45 milions allà, òbviament aquests 45 milions els hi haurà donat qui sigui i se n'anirà allà on vulgui, el que els hi hagi donat aquests 45 milions d'euros. Per tant, estem ara en una situació que no serà fàcil, et deia també, perquè a més el representant és un problema pel Barça. El representant és Jorge Méndez, l'amic de Laporta. Evidentment, les relacions amb la directiva del Barça no són bones i això també fa que s'obri una bretxa amb la possibilitat d'aquest traspàs. Però si el Barça el vol, s'ha de donar pressa i ho sap i ho estan valorant. Pero al hilo de lo que tú comentas, remata. Peligra la cláusula en Inglaterra. Porque hay varios equipos, entre ellos el Manchester United, que quieren pagar esos 45 millones. Por eso el Atlético de Madrid le quiere renovar y sí, però si el Barça volgués pagar els 45 milions d'euros no li serviria perquè és el jugador que aniria. Ha d'haver negociació. El Barça el que intentaria és que hi hagués negociació, però és que l'Atlètic de Madrid no el vol traspassar. Però el Via defensa que 45 quilos per Saúl és massa. Em sembla precipitat. Entenc perfectament que al final estem a la llei de l'oferta i la demanda i que si evidentment els equips Premiers tenen quartos i se'ls volen gastar, cada vegada en tenen més, però personalment em sembla una borrada que el que acaba és inflacionant a lo bèstia el món del futbol, perquè si al final un nano de 20 que és tot potencial i que ens ha demostrat alguna coseta, doncs ja paguem 45 milions d'euros. Però és que aquest nano està demanant 5 milions d'euros. D'acord. Té 21 anys, porta una temporada i mitja a primera divisió, està demanant 5 milions d'euros. Correcte. I clar, això vol dir que hi ha qui li dona. Però ja té contracte firmat. Ja té contracte firmat. Ja t'he dit que a finals d'anys o a principis d'aquest any va renovar, per tant, els contractes... Escolta'm, estem parlant d'un jugador... Un altre problema, juguen al lloc d'Arda Turan. I per Arda Turan, 29 anys, senyor Francesc Via, se'n van pagar 37 més variable. O sigui, al final ens n'anem al preu del... No, i que no només és l'edat, sinó també és com encaixa. Arda Turan ja estem veient que no encaixa al Barça. Vull dir, no estem dient que sigui un mal jugador, però pel joc que té el Barça i per ell, el seu estil, no està encaixant. Saúl és un jugador que s'adapta a altres posicions, pot jugar de lateral, havia jugat de central en el Rayo. Jo també el veig més, no sé, que es pot adaptar millor i també el tema de l'edat. Sí, no, i l'Atlético de Madrid... No, sí. I l'Atlético de Madrid... Ell es va negar a jugar amb l'Atlético de Madrid... Valle, repassa ha jugat aquesta temporada com a central i dic que és horrible. Que potser estic amb el dia que hi ha molta precipitació mediàtica amb el tema Saúl. Primer, sembla que l'haguem descobert ahir, quan aquest és un jugador que... No. El problema és que el Barça s'ha equivocat. A veure, un moment, és força interessant. Precipitació mediàtica, és interessant. No, però vamos a una cosa. Que sàpigues que el Madrid... Que això va passar amb el Madrid. Joan Maria, això va passar al Madrid amb James, que va fer un mundial fantàstic i el Madrid va pagar 80 quilos. Aquesta és sapiguda. A veure, tira. Exclusiva, Joan Maria. No, exclusiva no, perquè és sapiguda. Vigila que perds un confidencial, No, és igual, però com que veig que tinc
em tiro el coll, dic, cony, ho sap ningú. Molt bé, Mojica, el provoques i et treu un altre confidencial. El senyor Saúl, quan tenia 11 anys, va passar una prova pel Madrid i van dir que era dolent. No, él estuvo en la cantera del Madrid. I estuvo després, passó una prova, i van dir que no valia, i amb 13 anys va anar, i en allà el van ningunejar, fins al punt que ha fet unes declaracions amb les que ha dit que els companys li robaven la... A veure si la tenim... Sí, yo al hilo de lo que comentaba el señor Pérez Mojica en torno a la precipitación, pongo el ejemplo de Aymeric Laporte. Aymeric Laporte era un fenomenal central. El Barça no se decidió ir por él. Valía 30 millones, ahora vale 50. Y Javi Martínez, Javi Martínez. Si Saúl Ñíguez, como dice Joan María, renueva, que tiene ahora 45, se pasa a los 100 millones o a los 80, será un jugador inaccesible. De acuerdo, ¿y qué no hay más? Aymeric Laporte. O sea, hay otros jugadores. Es que el problema, mira, el problema es cuando se focaliza en la Liga Española. Correcto, pero yo te voy a decir una cosa. Hay situaciones en las cuales se focaliza sobre un jugador y se hace, de alguna manera, creer a la afición que es este o ninguno. Oiga, no es así. Por 45 millones hay muchos jugadores en el mercado europeo que pueden ser similares a Saúl. No me gusta eso de decir o este o ninguno. Claro, y eso pasa. O Nolito nadie. Claro, de acuerdo. Pero sí creo que hay factores importantes. Uno, la edad. Es un jugador de 21 años con una progresión, lleva 2 años creciendo enormemente. La progresión es un potencial. Vale, puede pasar es una realidad. Sí, puede pasar una realidad. Es una realidad o no. Que la está llevando. El de 29 no té de progressió, té regressió. Y segundo punto, l'heu fitxat el en la cresta de la ola. Española es un plus. Però l'heu fitxat a la cresta de la ola, Arda Turan, no? Mira, jo entenc que és un... Vinga, per tancar, Alfredo. Está demostrando que el Atlético de Madrid, el Madrid, el Barcelona, el Villarreal y el Sevilla, que el fútbol mundial lo dominan los equipos españoles. Un tipo que juega a este nivel de Liga hay alguno española. de estos que ha demostrado otra cosa. ¿Sabes lo que ha demostrado? Que vendiendo tíos así por 45 se va reforzando y justamente va a buscar a gente mucho más barata y lo que hace es vosotros le acabáis pagando las plantillas a esa gente. Es así, es así. No todos los días es domingo.